El més pur estil de campanya electoral, així va presentar ahir vespre Francesc Fiol la seva candidatura per a la presidència de la Junta Territorial del Partit Popular a Palma. I ho va fer davant un miler d'afiliats i simpatitzants que assistiren al sopar a l'Hipòdrom de Son Pardo. Durant el seu discurs, Francesc Fiol va destacar la necessitat de renovar el PP de Palma des de la seva base. Aquest canvi que volem va de baix a dalt. Un canvi des de les barriades i des dels districtes. Hem de passar a secció. Avui donem el sus a una verdadera renovació de fons en el Partit Popular de Palma. I ho hem de fer amb acció, perquè si només ho feim amb pensament, si només ho feim amb idees, i si només ho feim sopant avui aquí amigablement, no haurem fet res. Francesc Fiol, en el seu discurs, també es va mostrar satisfet que les eleccions es celebrin finalment en un sol dia, i no en 15, tal com volia l'altre candidat a la Junta Electoral de Palma, José María Rodríguez. A l'acte hi assistiren el vicepresident primer del PP, Pere Roger, i l'eurodiputada Rosa Estaràs, entre d'altres. Destacar l'absència del nou president del PP Balear, José Ramón Bausá, que tenia prevista la seva assistència, però per motius d'agenda finalment no hi arribà.